Bon dia i benvinguts totes i tots a aquesta sessió que està organitzada entre Acció i el Barcelona Centre de Disseny, concretament des de l'àrea del clúster disseny, que és la que jo responc per ella i la gestiono, que sóc la Sònia Monclús, la clúster manager. Alguns ja em coneixeu. Aquesta és una sessió informativa dels recentment publicats ajuts anomenats Cupons a la Innovació i a l'Estratègia 2021. Uns cupons de descompte econòmic directe que les empreses podeu bescanviar per un servei a través de l'assessorament de proveïdors acreditats per Acció. Sònia, no et Sònia, sentim ara. t'has posat un micro ara. Sònia, t'has bloquejat el micro, no et sentim. Doncs és el segon cop que em passa. No sé per què, em muteja sol. Bueno, disculpeu, aviseu-me si torna a passar. Us comentava que aquesta és una sessió informativa d'aquests cupons que estan impulsats per Acció i que la raó de ser de que nosaltres que organitzem aquesta sessió no és una altra que el fet que aquests serveis d'assessorament també engloben certes, no totes, com veurem, disciplines del disseny, d'acord? De fet, aquest és un dels pocs instruments, comentàvem ara també, que actualment fomenten aquesta contractació directa de serveis de disseny, perquè el disseny s'entén, de fet, com un facilitador clau d'innovació i estratègia empresarials. I aquest és un punt en el qual volem incidir avui, volem posar de relleu i en valor. La sessió l'hem anat comentant entre alguns membres del col·lectiu de Cluster Disseny i per alguns era coneguda, per uns altres no, i per això també vam pensar que era una bona iniciativa poder tractar-los en profunditat. Abans de res, comentar-vos un tema tècnic per assegurar una bona experiència de la sessió. Us recomanem triar a dalt a la dreta, veure una icona. Si trieu aquí Vista de l'Hablante, tindreu una millor experiència de la sessió. A nivell de contingut, funcionarem en base a dos blocs. El primer bloc, l'Àlvaro Tàpia, gestor de projectes d'innovació d'Acció, farà un repàs en profunditat d'aquesta línia d'ajuts. D'acord? Per tant, us recomanem que si us sorgeixen dubtes sobre aquesta línia d'ajuts, que els feu a mesura que ell vagi parlant, vale? A través del xat. Segur que heu fet servir la plataforma Zoom en altres ocasions. A la icona del xat, si us plau, ens feu arribar aquests dubtes que podeu tenir i al final de la seva intervenció, la Lídia, que també forma part de l'equip d'Acció, li traslladarà a l'Àlvaro els dubtes que podeu tenir que no els hagin resolt durant la seva intervenció. Després, en un segon bloc, el que hem volgut fer és que hi col·laboressin i participessin empreses amb els seus testimonis, empreses que hagin fet aquest tàndem entre el disseny i la pròpia estratègia empresarial, perquè ens puguin compartir. Vale. Em sembla que quan hi ha soroll i silenciem, ens silenciem tots. Disculpeu. El que us deia, en aquest segon bloc sí que ens interessava que els propis testimonis de les empreses poguessin explicar la seva experiència en aquests cupons. D'una banda, el José Antonio Gago, que és Market Manager de Product Innovation and Design Thinking Services a Eurecat, que és membre del clúster disseny, presentarà el cas que van desenvolupar amb una altra edició dels cupons amb l'empresa Tunab. I després, l'Elisa Zaragoza, responsable de comunicació i copywriter de Nomon Design, que també és membre del clúster, juntament amb la Judita Parisi, que és adjunta de direcció del grup Chocolating, mantindran una conversa distesa sobre aquesta experiència, que crec que també us pot sumar molt a aquells que encara no heu pogut o no heu fet aquesta, no heu presentat cap línia o cap projecte en aquesta línia d'ajut. I res més per la meva part, només agrair-vos a tots que avui sigueu aquí. Celebrem l'interès que desperta aquest tipus d'ajuts entre tots vosaltres i sobretot gràcies a tot l'equip d'Acció també per la coorganització de la sessió. I ara ja passo directament la paraula a l'Àlvaro Tàpia. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies, Sònia. Espero que estigueu tots la mar de bé amb aquests temps que corren. I, bueno, com ha dit la Sònia, avui celebrem un acte en col·laboració entre el Barcelona Centre de Disseny i Acció, i l'objectiu del qual és, doncs, presentar-vos, bueno, parlar de la importància del disseny, que per això, doncs, els compis del BCD en saben molt més que nosaltres.
però també doncs, presentar-vos els ajuts dels cupons de la innovació i al final doncs, també de forma tangencial potser parlar una mica doncs, tant de disseny com d'innovació. Al final, els ajuts dels cupons de la innovació són uns ajuts de fons perduts que ja anem traient des del 2013-2014. Per tant, segurament, potser alguns de vosaltres heu sentit parlar d'ells. Hem anat canviant amb diverses modalitats. A vegades s'ha subvencionat unes coses o unes altres, però el concepte és un concepte d'ajuts petits, relativament àgils, flexibles, tot i ser administració, evidentment, tenen una burocràcia i una certa càrrega administrativa però bastant més lleugera del que són altres tipus de convocatòries i que al final tampoc és una cosa que ens hem inventat nosaltres, sinó que són unes formes de finançament molt esteses tant a Espanya com a Europa. De fet, des dels anys 90 que van començar a dissenyar-se, crec que a Holanda, la Unió Europea doncs, ha donat sempre bastantes recomanacions que s'intentin compaginar fonts de finançament competitives, dures, difícils d'obtenir, com l'SME Instrument, com Nuclis, com CEDETIS, altres tipus d'ajuts que segurament coneixeu o heu sentit parlar, amb altres ajuts no tan competitius i que siguin, diguéssim, bastant més fàcils d'obtenir, molt més lleugers i, per contra, pues, segurament donen molts menys diners. Per tant, aquesta és la idea dels cupons, al final, és una petita línia d'ajuts en la qual doncs, l'empresa que tingui una necessitat en un moment concret pugui demanar un cupó, se li doni de forma ràpida, relativa, i faci un projecte o una tasca dins d'un projecte i ja està. Vull dir, no està pensat per grans projectes, no està pensat per projectes on hi hagi moltes partides, sempre són subcontractacions, és a dir, al final són subvencions a fons perdut per a empreses amb establiment operatiu a Catalunya que tinguin com a mínim 2 anys de vida i que vulguin subcontractar coneixement extern. Un coneixement extern en innovació, després veurem el que vol dir innovació, en tecnologia, en indústria 4.0, en internacionalització, és a dir, en els reptes que es consideren doncs, que són fonamentals avui en dia. I per això es compta amb tota una sèrie de proveïdors i proveïdores acreditades que han superat un procés d'acreditació i que són, diguéssim, els que es poden utilitzar. És important recalcar que l'import d'ajuts és entre 2.500 i 6.000 euros. Jo em quedaria amb la xifra de 6.000 euros perquè el 80-90% de cupons són un import fix de 6.000 euros, com a molt, és a dir, sempre donem el 100% de finançament, o donem 0 o donem el 100%, no és com altres convocatòries que depèn, el 30, el 40, depèn de la puntuació que hagis tret, etc. Aquí no, és a dir, o et donem 6.000 o et donem 3.000 si has demanat 3.000 i si has demanat 9.000, doncs et donarem 6.000. Però hi ha algunes petites excepcions, que no són les que de disseny ni d'innovació de les que estem parlant avui, però hi ha algunes petites excepcions on els cupons és una miqueta més petit, 2.500, 4.000 euros. Funcionen per concurrència no competitiva, és un concepte important i que, a diferència de la majoria de convocatòries que existeixen, que funcionen per concurrència competitiva. Concurrència competitiva vol dir que un dia s'obre un termini, es tanca un altre dia, un mes, 2 mesos, i dona igual si ho presenta al principi que al final. Fins que no s'acabi la convocatòria no ens començarem a mirar res. Hi ha uns criteris de valoració amb els quals es puntuen els projectes. Qualitat científico-tècnica del projecte, novetat mundial, impacte sobre el territori i aleshores, doncs, en funció d'això, es puntuen els projectes i es fan competir tots entre tots. Per tant, és un tema, al final, que tu pots presentar el projecte que tu vulguis. Pot ser de medicina, pot ser de química, pot ser de bateries elèctriques o de, no sé, processos per catalitzar algun tipus de component químic. Mentre que els cupons funcionen per concurrència cronològica, s'obren un dia i estan oberts sempre fins que s'acaba el pressupost i, si no s'acaba, fins a finals d'any, d'acord? Que per motius legals hem de tancar les convocatòries. Aleshores, doncs, són ajuts en els quals
La concurrència cronològica fa referència a que first in, first out, tal com van entrant els cupons, doncs anem resolent i per tant és un ajut en el que sí que importa ser ràpid i no hi ha uns criteris de valoració com a tal i durs per puntuar els projectes, sinó que els criteris de valoració són doncs, un check de sí o no. Hi ha un check administratiu d'empresa catalana, operatiu a Catalunya, que no tingui deutes, que tingui 2 anys de vida com a molt. Hi ha alguna cosa més? Si no. Si tots són sis, es fa l'avaluació tècnica, que bàsicament són 2 o 3 criteris. 1, que presentis un projecte dels que nosaltres definim a la normativa, que són els que ara veurem, és a dir, no pots presentar el projecte, bueno, pots presentar el projecte que tu vulguis, però si no és dels que hem descrit a la normativa, suspendràs. D'acord? És a dir, a la normativa t'hem posat. Els projectes d'innovació que es poden presentar són concepte de disseny d'un nou producte, assessorament per obtenir una deducció fiscal, sol·licitud d'un model d'utilitat. Per tant, tu pots presentar això. Que presentes fer una nova pàgina web, que presentes implementar un ERP, doncs com no està posat allà, no ho pots demanar. I l'altre gran criteri és que el proveïdor o proveïdora estigui acreditat amb la categoria que toca. Si demanes un cupó de finances, doncs que estigui acreditat amb finances. Els beneficiaris són pimes, però quan diem pimes, a banda de la definició clàssica d'entre 0 i 250 treballadors, facturació de 43 milions d'euros o balanç de 50, per pimes realment a nivell de cupons i de la major part d'ajuts d'acció s'entén qualsevol tipus d'entitat sigui la seva forma jurídica, que exerceixi activitat econòmica i que, per tant, tingui IAE. Per tant, fundacions, associacions, gremis, cooperatives, no se m'ocorre cap més, però tot aquest tipus d'entitats, sempre que tinguin activitat econòmica, poden demanar un cupó. I el termini del cupó, en el seu moment, inclús vam fer uns cupons, com aquests que es donen al Caprau, ara jo ja ho hem deixat de fer, però tenien una validesa. Aquest any la validesa és admet una sèrie de despeses retroactives. És un tema difícil perquè la retroactivitat es pot aplicar sempre i quan el projecte s'hagi fet des del 2 de gener amb un proveïdor acreditat. Però, si no, doncs les despeses, que és el més normal, seran des del dia en què presenta la sol·licitud fins al 30 de setembre del 2022, que, com veieu, és una data molt llarga. Evidentment, és una data, diguéssim, extrema per qui tingui problemes, hagi de canviar de proveïdor, el projecte se li dilati, se li posi mal a algú, etc. Però, evidentment, no s'ha d'esgotar aquesta data. Quan abans acabi el projecte, doncs abans es podrà justificar i abans es podrà acabar el procés. Al final, el funcionament del cupó seria, tu demanes un cupó, emples una sol·licitud, fas una memòria tècnica, esculls un proveïdor, parles amb ell, diu, mira, he parlat amb l'Àlvaro de l'acció, li he presentat aquest projecte, els sembla bé que ho presenti en cupó i demanaré un cupó doncs, per conceptualitzar i dissenyar un nou packaging per la meva nova línia de productes i que a banda tingui doncs, una part d'identitat gràfica, del naming, de l'ànima de la companyia, etc. Pues, vale, pues, perfecte, jo estic acreditat, pues, mira, això costarà 8.000 euros. Pues, tu fas aquesta sol·licitud, indiques aquestes, aquestes dades, ho presenta, nosaltres ens ho mirem. Els cupons són uns ajuts bastant fàcils d'obtenir, estan pensats perquè la major part d'empreses que es presenten els obtinguin, a no ser que es despistin i presentin doncs, un projecte que no està descrit a la normativa, que el proveïdor no està acreditat, o no sé, normalment, no vull que soni malament, però normalment són tonteries o despistes, perquè la major part d'ajuts de cupons, doncs, com us dic, si han mirat això, doncs aproven. Pues un cop que, diguéssim, s'aprova, se li envia una resolució a l'empresa i se li diu pues, que té tants diners per treballar amb aquell proveïdor que ha seleccionat fins al 30 de setembre del 2022. En aquell moment es suposa pues, que l'empresa truca al proveïdor, escolta, que ja podem començar. I pues, es fa el projecte, quan s'acabi el projecte, el proveïdor fa una factura de 8.000 euros més IVA, per exemple, amb aquest exemple, l'empresa la paga i un cop, i a partir d'aquí, doncs, es presenta la justificació, que bàsicament és presentar doncs, la factura, el comprovant de pagament, una petita memòria de guió de justificació on s'expliquen les desviacions i alguna coseta més que hagi pogut passar durant el projecte i el lliurable. Vull dir, doncs, si s'ha fet la conceptualització d'una nova
producte, pues el dossier, el projecte, els plànols, no sé, el que sigui, per lo que s'ha utilitzat la subvenció, i a partir d'aquell moment, un cop que l'empresa, diguéssim, que la documentació estigui correcta, en uns mes i mig, dos mesos, se li pagaria la subvenció a l'empresa. Excepte l'IVA, bueno, en aquest exemple que hem vist, com en lloc d'utilitzar 6.000 hem utilitzat 8.000, l'empresa hauria d'assumir l'IVA, que mai és subvencionable, més els 2.000 euros que no estan finançats pel cupó. D'acord, aquestes serien les característiques generals. Pràcticament per tots els cupons que parlarem, d'acord? Hi ha quatre grans blocs de cupons. Avui, evidentment, estem en un entorn de disseny i ens centrem en el disseny, però crec que val la pena que comentem també doncs, els altres tipologies, perquè al final les empreses avui en dia tenim moltes necessitats i pues, intentem que pugueu disposar dels recursos, la major part dels recursos, perquè pugueu fer els vostres projectes. Cupons d'innovació i estratègia. Els cupons d'innovació i estratègia són per subcontractar projectes d'innovació i dins d'innovació l'entenem d'una forma molt transversal i molt global. Pots subcontractar projectes tecnològics, és a dir, desenvolupament tecnològics precompetitius fins a arribar a un primer prototipus que no sigui comercialitzable, testejos, validacions, estudis de viabilitat tecnològica, és a dir, al final subcontractar tecnologia, d'acord, que puguis incorporar en els teus productes, processos o serveis. D'acord, ho expliquem ràpid, però no sé, podria ser, per exemple, una empresa que vol doncs, desenvolupar un nou procés tecnològic per millorar doncs, l'eficiència de la seva línia productiva. O una empresa doncs, que vol fer unes proves per veure si un nou embotit amb una nova composició de sal reduïda doncs, és viable o no i llançar-lo al mercat. A nivell de fiscalitat de la innovació, com sabreu molts de vosaltres que sou empresaris, l'entorn fiscal que hi ha a Espanya és bastant favorable i premia, incentiva les empreses que realitzen projectes de R+D o I, però bueno, és tot una sèrie de... és un marc difícil, és un marc regulat per molts reals decrets, normatives, lleis, està Hisenda de per mig, està el Ministeri de no sé què, vull dir, ja no sé que tinguis molt de temps, que no és normal a les pimes, sinó que ja tenen prou amb el seu dia a dia, com per sobre ser experts fiscalistes, pues, pots subcontractar un cupó que t'ajuda, diguéssim, a fer una guia i, diguéssim, obtenir una... Bueno, calcular la deducció que pots tenir en un projecte concret i obtenir una seguretat jurídica per evitar problemes amb possibles requeriments amb Hisenda. Projectes d'economia circular, com sabeu, doncs, un dels grans reptes, segurament junt amb la digitalització i altres que ja s'estan parlant des d'Europa, pues aquí parlaríem d'ecodisseny. Per tant, també aquí entra el concepte disseny. La diferència principal quan parlem dels cupons pròpiament de conceptualització i disseny, és a dir, hi ha dos cupons que contemplen directament el disseny. Conceptualització i disseny de productes i serveis, que són els que estan marcats amb subratllat, i economia circular, d'acord, que també doncs, incorporen directament, quan llegeix una normativa, parlen de disseny. La gran diferència seria que quan parlem de conceptualització i disseny de nous productes, processos o serveis, ha de ser un nou producte, un nou packaging o un nou servei, mentre, això no vol dir que hagi de ser el primer producte que es fa en el món, sinó que sigui un nou producte per a l'empresa. Sempre que parlem d'innovació, d'acord, no és el mateix que R+D. Nosaltres des d'Acció i des de gairebé tots els estaments, la innovació s'entén com alguna cosa nova per tu. El veí pot tenir-ho, tots els teus veïns poden tenir-ho, però tu t'estàs posant al seu nivell. Per tant, és una cosa nova per tu. Mentre que quan ja es parla de R+D, ja sí que has de demostrar una sèrie de novetats subjectives i sí que, diguéssim, estàs, diguéssim, competint en la lliga de novetats objectives a nivell mundial, etc. Mentre que economia circular, com dèiem, també s'incorpora al disseny directament, però no s'exigeix que sigui un producte nou o un servei nou, sinó que pot ser-ho, però també pot ser el redisseny d'un producte, d'un servei, d'un procés, incorporant criteris de sostenibilitat. D'acord? Aleshores, doncs una empresa que vulgui redissenyar un packaging
que sigui més sostenible, que vulgui fer una lluminària que era d'una manera i la vulgui fer amb uns materials doncs, que són sostenibles, algunes empreses que ens han presentat doncs, mobiliari urbà també que volen doncs, començar a fer-lo amb alguns materials que siguin compostables o amb alguns processos de producció molt més sostenibles, poden entrar, en aquest cas podrien entrar tant dins d'economia circular com dins de disseny o producte. En disseny de producte o servei, tot i que en principi l'economia circular està pensat directament per incorporar tots aquests criteris eco, sostenibles, etc. I propietat industrial, doncs és important també que les empreses aprenguin ara a protegir els resultats dels seus projectes, de resultat d'innovació i de R+D, hi ha patents, hi ha models d'utilitat, hi ha secrets industrials, i passa una mica com amb el tema de fiscalitat. És un món difícil, és un món a vegades desconegut, en el que es donen per suposat moltes coses, les patents són molt cares, ve un xino i et canvia la per la B i ja no et serveix per res, la patent espanyola no serveix per res, sinó que has d'anar directament a l'europea, i bueno, tot això és veritat, però no és veritat, és a dir, diguéssim, hi ha tota una sèrie d'especialistes que et poden, diguéssim, realment ajudar a que tu puguis decidir amb coneixement de causa, amb una estratègia, amb un protocol, doncs, si la teva propietat industrial la vols fer o no la vols fer, però no per lo que has sentit o per lo que va passar fa 25 anys a l'empresa, sinó per les tendències i el coneixement actual. I després, sobretot, i ja entrant en el que estarien els cupons, dins de, bueno, aquí li hem dit model de gestió i processos d'innovació, que és com un paraigües en el qual s'inclouen tres tipologies de cupons. Els de conceptualització i disseny de producte, servei o procés, i que, bueno, tot serien una mica el core del que parlem avui i que bàsicament és per incorporar disseny a través als productes, als processos o als serveis de l'empresa, d'acord? I quan parlem de desenvolupar nous productes, nous processos, nous serveis, bueno, vosaltres ho sabeu millor que nosaltres, però sobretot parlaríem pues, d'una vessant sobretot de disseny industrial, és a dir, una part estètica, una part, diguéssim, de com hauria de ser aquella idea, aquella primer, diguéssim, concepte preliminar que jo tinc, però també d'una àrea funcional, és a dir, no només un tema estètic, però no només tampoc un tema tecnològic, és a dir, vull fer doncs, un nou dispositiu de no sé què, doncs, per això ja tens els cupons de tecnologia. Si no, que estaríem parlant doncs, això, doncs, d'incorporar el disseny, els productes, els processos o el servei de l'empresa a través d'un proveïdor o d'una proveïdora acreditada en conceptualització i disseny de producte, processos o servei, que la majoria doncs, tenen un perfil, doncs, després veurem casos pràctics i veureu doncs, una mica els perfils que es tenen, però hi ha molt dissenyador industrial i molt, diguéssim, d'aquest perfil. D'acord, després veurem algun exemple. Altres cupons interessants i que heu de conèixer, si més no, perquè són alguns dels reptes importants que també està patint la indústria, l'economia catalana, que és indústria 4.0. Indústria 4.0 pot enganyar una mica el concepte, però bàsicament volem dir adoptar les tècniques, les tecnologies de digitalització, no té res a veure amb una indústria, pot ser una botiga, pot ser qualsevol tipus, diguéssim, d'empresa doncs, que vulgui pues, digitalitzar-se. I quan parlem de digitalitzar-se, podem parlar des d'una empresa que encara funciona manualment a fer un primer salt, fins a una empresa que ja està superdigitalitzada, doncs encara estar-ho més. D'acord? Aquí es pot optar per fer un diagnosi. Jo tinc molt clar que vull digitalitzar-me, però necessito un expert que em digui, doncs mira, en funció de la teva situació, de les tecnologies que hi ha, de lo que hi ha, diguéssim, en el món, doncs al final del resultat has de fer A, B, C i D. D'acord? Aquí parlem de 8.000 euros i després, si tu ja tens fet aquesta diagnosi, o la vas fer l'any passat amb un cupó, o la fas aquest any i l'any que ve optes a una implementació, o bé tu l'has fet tu mateix i diguéssim d'alguna manera pots justificar aquesta implementació, que ja se'n va fins als 20.000 euros i seria pues, aquest A, B, C, D que has, diguéssim, analitzat, implementar-lo, d'acord? Pues, les hores home o dona necessàries per posar en marxa els cascos, la realitat virtual, les ulleres, integrar tots els softwares, els sensors, l'RFID, bueno, tot això que, diguéssim, primer tenies en un paper, posar-ho en pràctica.
és els cupons d'internacionalització, un dels altres grans reptes doncs, de l'economia catalana. Innova, tingues productes potents, tecnològics, que incorporin disseny i segurament amb aquests bons productes i serveis doncs, seràs capaç d'anar a vendre's fora. Vull dir, avui en dia, quan li preguntes a un empresari tu quin és el teu mercat, abans et deien pues, Xina, no sé què, avui et diuen el món. Vale? Pues, els cupons d'internacionalització, per una banda, poden servir per fer un pla de promoció internacional, a través d'un consultor acreditat amb aquesta característica i pues, un pla de promoció pues, en funció dels teus productes o serveis i de les, diguéssim, diversos països per on podries promocionar aquests productes o la subcontractació d'un export manager, pues, que també en aquest cas seria pues, un proveïdor acreditat o acreditada per acció i que tindries que 4.000 euros doncs, per consumir amb tasques d'export manager. D'acord? I després els cupons d'International e-Trade, que són una novetat i que doncs, obeeixen molt a el que seria, diguéssim, els reptes generats a partir de la pandèmia i que, si em permeteu, aquí em saltaré el guió un moment, però he convidat a l'Helena perquè ens expliqui res, en un minut o dos aquests cupons, perquè són molt interessants i volem fer una mica d'èmfasi en què també es puguin aprofitar. No sé si estàs per ahí, Helena. Hola, sí. Què tal? Gràcies, Álvaro. Sí, molt breument. Aquesta línia, com ha dit l'Álvaro, és nova d'aquest any i el que pretén és ajudar a les empreses a internacionalitzar-se utilitzant els canals online, d'acord? Quin perfil d'empreses busquem que hi puguin participar? Doncs empreses que, per exemple, estiguin ja internacionalitzades, no? Ja estiguin presents en diferents mercats, però en canvi ho estiguin només fent servir els canals tradicionals, no? El que diríem el distribuïdor, l'agent, etc., i que els hi falti aquesta pota digital per incorporar, o també empreses que no estiguin internacionalitzades i que ho vulguin fer i que vulguin plantejar-se tots els canals disponibles, tant els offline com els online. No? Llavors, a partir d'aquí, què és el que necessiten? Doncs una bona estratègia, un primer diagnòstic de quina és la situació actual de l'empresa pel que fa als canals digitals, com està funcionant la web, estan generant els leads que caldria, com estan funcionant les campanyes, quin organigrama tenen, no?, per donar resposta a aquestes necessitats digitals, etc. A partir d'aquest diagnosi, el que es fa és una estratègia, és a dir, es selecciona quins mercats es vol adreçar a l'empresa, a través de quins canals, amb quins objectius volem arribar a tots aquests mercats i aquests canals i, per últim, definir molt bé, molt clarament, un pla d'accions molt concret i una estimació pressupostària perquè l'empresa també tingui les eines per poder prioritzar, no? Què és el que podem assumir a mig, a curt o a llarg termini. D'acord? Això seria una mica la línia d'accions que s'inclouria dintre d'aquest cupó. Hi ha una particularitat, que és que demanem una sèrie de requisits per a les empreses que vulguin accedir a aquests cupons, que són una mica diferents de la resta. El que demanem és que siguin empreses que facturin un mínim de 100, bueno, que hagin facturat un mínim de 100.000 euros a l'exercici anterior. Han de disposar ja de la web en anglès, perquè entenem que és com un requisit bàsic, no?, per poder internacionalitzar-se. I, per últim, en el moment de la sol·licitud, han de presentar un pla de promoció internacional. Què vull dir amb això? Doncs que l'empresa ja ha de tenir més o menys clar a quins mercats es vol adreçar, independentment de que sigui online o no, eh? Però ja han de tenir una certa idea de si el que volen és exportar a Amèrica Llatina o a Madagascar, no? Que no, o sigui, aquest cupó no està per prioritzar mercats, sinó per definir quina és l'estratègia internacional online de l'empresa, d'acord? I bàsicament és això. Aquí, bueno, també mencionar que està pensat tant per empreses que s'adrecin a un canal B2C, és a dir, de venda directa de productes o serveis al consumidor final, o empreses B2B, que el que vulguin és definir bé quina és la seva estratègia digital i generar leads, per exemple, a través de la seva pàgina web o a través de campanyes de Google Ads, de LinkedIn, etc. És una mica una estratègia digital general, tant si ets una empresa B2B com B2C. Encaixa qualsevol tipologia d'empresa. A partir d'aquí, bueno, si teniu qualsevol altra pregunta o així, doncs us la puc resoldre. Merci. Vale, Helena, moltes gràcies. Com veieu, és una opció molt interessant perquè, bueno, els temps que corren, doncs, la digitalització és essencial, és bàsica i, doncs, bueno, són uns cupons molt interessants perquè estan molt adreçats a necessitats molt concretes que moltes vegades ens van preguntant i això puc fer-ho, això puc no, i, bueno, fins ara no ho podíem fer i a partir d'aquests cupons, doncs, bueno,
És molt interessant. Després, si teniu dubtes, l'Helena es queda amb nosaltres. I, bueno, pues, bàsicament, doncs, fer una miqueta de resum de lo que són els cupons d'innovació i estratègia. Com dèiem, els cupons de tecnologia serveixen per desenvolupaments tecnològics, anàlisis, tests i assajos. Fiscalitat de la innovació i propietat industrial és un tema més molt concret per seguretat jurídica davant de deduccions fiscals o sol·licitud de patents, models d'utilitats i marques. I dins d'economia circular, ecodisseny de productes, serveis o processos, d'acord? I dins del model de gestió de la innovació es pot optar per conceptualització i disseny de producte, millorar el model d'innovació, que seria doncs, un tema de procés intern d'innovació, o un altre concepte o una altra línia que és bastant important, que seria innovació en processos interns, que pot ser doncs, innovació en àrees funcionals tipus màrqueting, operacions i logístiques o finançament. D'acord? Són aquest tipus de... és el bloc més demanat, amb molta diferència, tant pel que fa a concepte i disseny de producte, que encara li queda un recorregut, encara hem de continuar fent èmfasis en la importància del disseny, de que les empreses l'acabin d'incorporar. En canvi, doncs, innovació en processos interns, bueno, sí que les empreses doncs, ja estan més avançades a presentar projectes de màrqueting, operacions logístiques, finances... aquí tenim els imports d'ajuts, com us he dit, el pressupost és de, no sé si ho he dit, però són 400.000 euros per tots aquests tipus de cupons que parlem. L'Helena té 600.000 pels seus, per Indústria 4.0 hi ha 600.000 i pels d'internacionalització que hem esmentat ràpidament hi ha 400.000. I aquí tenim els ajuts com els imports màxims, i, bueno, màxims i mínims, perquè o donem el 100% o no donem res, que bàsicament són 6.000 euros, excepte amb un parell petit d'excepcions. I aquí el tema dels proveïdors acreditats, cap al tema doncs, de fiscalitat, tecnologia, posttecnologia, propietat industrial, economia circular, poden entrar la gent que estigui acreditada en economia circular, però també els centres Tecnio, que són tota una sèrie de centres que estan acreditats per acció per ser excel·lents en proveir tecnologia, mentre que en models de gestió i procés d'innovació es poden utilitzar doncs, per innovació, per concepte de disseny de producte, els que estan acreditats en concepte de disseny de producte, i per el que seria millores en, o innovacions en processos interns, doncs, si és de finances, en finances, si és d'operacions, en operacions, i si és de màrqueting, doncs en màrqueting. I, bueno, simplement repassar ràpidament, després veurem exemples molt més detallats que ens explicaran l'experiència real, però un dels projectes que hem subvencionat en el passat de concepte de disseny de producte, la Fura dels Baus, doncs, bueno, va voler dir, diguéssim, arribar al nou concepte de disseny d'un dispositiu per interactuar amb els espectadors, doncs, diguéssim, d'una forma relativament trencadora, com sempre fan amb les seves performance, i Veritat, que és una empresa bastant coneguda, ens va presentar l'ecodisseny, d'acord, va arribar al nou concepte, però també alhora introduint criteris de sostenibilitat d'una màquina de cafè. Torrot va conceptualitzar i dissenyar doncs, un nou mandus, un comandament, perquè bueno, ells fan sobretot tema de motos, bueno, de tot tipus, però estan molt focalitzats en motos doncs, per nens petits, perquè el pare pogués controlar pues, velocitat, potència, etc. amb aquest, diguéssim, control remot. I tenim també algunes empreses que han dissenyat nous accessoris de moda, o lluminàries que incorporaven doncs, tant tema de disseny com tant tema de sostenibilitat o criteris ecològics. D'acord? Aquí algunes de les empreses que han participat en tot el que seria conceptualització de disseny, doncs, des d'alimentació, distribució cinematogràfica, festivals, autoescoles, la Fageda, que ens va presentar una nova línia de, no sé si en marmelades, em sembla, Caviaroli, l'Amlighting també, que es van, doncs, estan molt focalitzats en tema de noves lluminàries sostenibles, etc. I, bueno, poca cosa més. A partir d'aquí suposo que sortiran preguntes. He intentat explicar el millor possible una mica ràpid. Teniu aquí el meu contacte. Per qualsevol tipus de dubte, no dubteu en contactar-me. I, bueno, les convocatòries ara mateix estan obertes, es poden presentar sol·licituds. Sí que és veritat que tant la, diguéssim, innovació i Indústria 4.0 hi ha moltes sol·licituds. Per tant, el tema d'obtenir finançament està difícil. Però, per altra banda, bueno,
s'ha de tenir en compte que hi ha escenaris com poden ser ampliacions de pressupost, que l'any passat va passar, perquè doncs, Acció, igual que molta gent, doncs, no ha pogut fer moltes de les accions tradicionals, fires, temes presencials, jornades, etc. I bueno, potser ja pot haver aquest traspàs de diners. Per primer, o des de fa molt de temps, per primer els cupons surten quan tenen que sortir, que és més o menys a l'abril, al febrer, al maig, no al novembre, a l'octubre, que és quan acostumaven a sortir, lamentablement, per temes sempre polítics. Aleshores, hi ha tot un segon semestre molt llarg on es poden obrir segones convocatòries i també hi ha un element de pressió o un element doncs, que Acció no pot tenir de, no pot deixar de tenir en compte que al final, si se presenten 500 projectes o 600 i només se n'aproven 250, home, pues segurament s'intentarà d'alguna manera subvencionar la major part de projectes. En tot cas, sí que és veritat que els cupons d'e-trade i d'internacionalització hi ha bastant, diguéssim, possibilitat de pressupost. Els altres ja està una mica més complicat, però evidentment, doncs, bueno, tot és valorar-ho i també en vista de la balança que hi ha hagut aquest any, doncs, sempre es pot començar a pensar bé un projecte, acreditar l'assessor que volem i, d'alguna manera, tenir-ho tot preparat per, si no hi hagués més convocatòries aquest any, doncs, de cara al pròxim any o al segon semestre, si hi ha una altra convocatòria, de tenir-ho tot molt preparat per, en el moment que es convoqui l'ajut, presentar-ho ja, perquè aquest any diguéssim, la velocitat ha sigut aquesta. Gràcies a tots, teniu aquí les meves dades i ara, doncs, si Lídia, si hi ha preguntes, doncs les podem repassar. Sí, perfecte. Doncs passem a les preguntes, que hi ha hagut un munt. Les he intentat agrupar per als diferents temes que ha anat tocant l'Àlvaro i, si et sembla, comencem per la d'una pregunta que ha fet el Vinc Abel, que en referència a les startups deia que si hi ha possibilitat de que una startup en menys de 2 anys es presentés per demanar un cupó. No, lamentablement no. No és una cosa que haguem decidit ni la Lídia ni jo, però la filosofia dels ajuts no estan pensats aquests ajuts per a empreses de startups de recent creació. Hi ha tota una altra, diguéssim, àrea o companys d'Acció que es dediquen al tema de startups, s'ha baixat. L'any passat eren 4, l'altre any eren 5, aquest any hem baixat a 2 perquè entrin el major número d'empreses possibles, però menys de 2 no està contemplat. I la raó és que diguéssim, es disposen d'altres instruments per tractar aquest tipus d'empreses i és un nivell, és un tema normatiu en el qual pues, no es pot fer res. És a dir, et demanen els estatuts, que tens 2 anys, bé, que no, fora, vull dir, no... A nivell tècnic, com la Lídia, jo o l'Helena, que podrien mirar els projectes, aquests ni tan sols ens arribarien a mirar-los. Vale, la Mireia preguntava en relació a això si es podien presentar startups en general, és a dir, si tenen més de 2 anys. Sí, vull dir, al final, pels cupons que jo he explicat, pimes, més de 2 anys de vida, una pime és d'una persona fins a 250, que tingui activitat econòmica, no hi ha un requisit. L'Helena sí que té el requisit de la facturació, però que és una startup, perquè tampoc està molt clar el que és una startup. Ningú ja no hi ha una definició estàndard. Vull dir, algú són 4 anys, altre qual són 5. No hi ha cap lloc que hi hagi una definició concreta. Per tant, sí, startups o empreses que tinguin més de 2 anys de vida poden ser beneficiàries. Perfecte. Vale, en relació a la convocatòria, el Joan Moya i el Joan Bartolí preguntaven si una entitat sense ànim de lucre es pot sol·licitar cupons. Sí, aquí no ens hem de fixar en l'ànim de lucre, sinó en que tingui activitat econòmica. És a dir, pot ser que una entitat sense ànim de lucre tingui activitat econòmica, tingui epigrafia E, per tant, podria sol·licitar els cupons. És a dir, no hem de, diguéssim, confondre'ns amb... No, és que no tinc ànim de lucre. Vale, pots no tenir ànim de lucre, però si tens activitat econòmica, si exerceixes algun tipus d'activitat econòmica, com la major part d'entitats sense ànim de lucre, sí que pots optar. Perfecte. I una pregunta que feia Marta López és si es poden presentar els autònoms. Sí, sí, sí. Des d'una pime, des de 0 o 1, no sé si seria 0 o 1, des d'un autònom, que no tingui cap treballador contractat, fins a una empresa que tingui doncs, els llindars de màxims de 250 treballadors, etc. Vale. També una altra pregunta que ha sorgit és si una empresa pot demanar més d'un cupó. Sí, si ens fixem gràficament en allò que dèiem els 4 blocs, innovació, tecnologia, indústria 4.0,
internacionalització i trade, aquests quatre blocs, una empresa pot demanar tres cupons, però no pot repetir de bloc. I hi ha un petit bonus que estaria si demanes dins d'innovació, fiscalitat o propietat industrial, aleshores d'aquell bloc sí que podria repetir, perquè es vol incentivar la fiscalitat i la propietat industrial. Per tant, sempre són, com a molt, tres cupons sense repetir de bloc, però hi haurà una petita excepció, que és que si demanes un d'aquells dos, tens aquest més un que et podria fer arribar a quatre. Vale. També temes de cupons d'innovació. S'han fet les preguntes sobre si, per exemple, una campanya online de Google AdWords o uns serveis de màrqueting digital entrarien dintre dels cupons d'innovació. Aviam, el tema d'aquest tipus de campanyes poden entrar sempre i qual s'englobin dins d'una estratègia o d'un projecte d'innovació en màrqueting, és a dir, obertura d'un nou canal de venda, fer un nou pla comercial i que, diguéssim, arrel d'aquesta estratègia se'n derivin tota una sèrie d'accions que, diguéssim, pot tenir sentit subvencionar-les. Com a tal, pagar el SEM o com es digui allò del Google, etcètera, només no. Com a tal, només fer un e-commerce? No. Sempre hi ha d'haver-hi una estratègia al darrere, obrir un nou canal de venda, estudiar l'usuari, estudiar el consumidor i, diguéssim, amb motiu de coneixement i de causa, establir, diguéssim, o aleshores sí que es podrien recolzar aquest tipus de projectes. En aquest cas, tal com està formulada la pregunta, la recomanació seria que s'intentin, sempre que es pugui, presentar-los els cupons d'e-commerce, perquè, bueno, al final, avui en dia, la vessant internacional se li ha de donar sí o sí, a no ser que algú digui, no, és que jo només vull mercat domèstic, vale? Pues, si és mercat domèstic, pues, t'hauràs d'adaptar una mica a el que són els cupons d'innovació, però si no, aprofita els cupons d'e-commerce, que és que t'estan parlant de justament aquestes paraules. No t'estan exigint, diguéssim, un projecte tan global, sinó, evidentment, una anàlisi, una estratègia i unes accions, però molt més concretes a aquestes paraules que han sortit. Exacte. Jo, de fet, aquí només volia afegir, Álvaro, que efectivament, o sigui, si la campanya de Google Ads forma part de la teva estratègia internacional i el que busques és posicionar-te en un segon mercat, no? Fora del mercat espanyol, aquest concepte sí que entraria en els cupons e-trade. Vale, perfecte. En relació al cupó de tecnologia, que també hi ha hagut preguntes, per exemple, si l'Estandra preguntava si el desenvolupament d'una programació web entraria dintre d'un cupó de tecnologia. El tema pàgines web sempre complicat. Dissenyar una pàgina web com a tal, no. Els desenvolupaments informàtics entrarien sempre igual, diguéssim, no sigui una cosa estàndard, que tu vulguis, diguéssim, implementar un ERP que ja està al mercat i pues, te'l vulguis posar. Sempre quan, diguéssim, hi hagi un desenvolupament d'algorítmica, de llenguatges de programació, això podria entrar, i si no, doncs, també en els cupons d'e-trade sí que, si diguéssim, es pot justificar amb l'anàlisi, si no estic malament, i amb l'estratègia, sí que potser podrien entrar aquest tipus d'accions. Vale, molt bé. I després, en relació als cupons, sí, l'àmbit d'operacions i organització entraria dintre del model de gestió d'innovació. Bueno, el model de gestió d'innovació, o sigui, operacions i organització, sobretot parlem en innovacions en organització i operacions. Per tant, dos exemples molt clars són Lean Manufacturing, Kaizen, temes d'eficiència productiva, de mirar el layout productiu de l'empresa i pues, fer-lo més eficient. O, per exemple, un altre projecte que ens està tractant molt últimament és com organitzar la companyia doncs, amb el teletreball, sense papers, és a dir, algun tipus d'innovació a nivell d'organització. Quan parlem de model d'innovació, parlaríem més aviat doncs, de... Bueno, un dels grans reptes que tenim aquí a Catalunya és que les pimes moltes vegades, doncs, el seu dia a dia, i vosaltres ho sabeu millor que nosaltres, és tan dur, que és molt difícil doncs, tenir la disciplina per fer els projectes del dia a dia i per fer projectes d'innovació. És a dir, has de tenir-ho tot molt ben muntat perquè el dia a dia no et trepitgi els projectes d'innovació, sinó que aquells sempre s'acaben endarrerint, etcètera, perquè no hi ha un client al darrere. Seria implementar tota una sèrie de processos, de disciplina, perquè d'alguna manera puguis articular o fer compaginar doncs, aquests dos tipus de gestió. Una gestió més operativa del dia a dia,
del que t'estaria donant diners avui, amb una gestió més estratègica, més d'innovació, que et permeti, diguéssim, pensar o assegurar el futur de la companyia. Aleshores, existeixen maneres, existeixen sistemàtiques, diguéssim, perquè les empreses les poden utilitzar per intentar, diguéssim, pautar la innovació el màxim possible. Vale, i ja per acabar, si els centres de recerca, per exemple, centres de recerca públics o els seus spin-offs es podrien presentar com a sol·licitants? Home, jo crec que no. Centres de recerca públics, un spin-off, sí. Si compleix el tema de PIME, 2 anys de vida i és també una operativa a Catalunya, tot i que estigui, diguéssim, participada per la universitat, no hi ha cap problema, al final és una empresa privada. Un centre de recerca com a tal no té sentit que es presenti. El que tindria sentit és que fos un proveïdor. Vale. I ja, si se sap quan serà la següent convocatòria, pregunta d'Angelines. Aquesta pregunta de moment no ho sabem. No sabem si hi haurà ampliació de pressupost, segur que hi ha una altra convocatòria el 2022. Ara, tenim bastantes esperances que el 2021 hi hagi algun tipus de o increment pressupostari o traspàs de partida pressupostària o inclús una segona convocatòria al segon semestre. El 2022 segur que tornaran a sortir els cupons, però tenim esperances i creiem que hi ha motius bastant de pes, tant com està la situació a nivell de les empreses i amb la quantitat de projectes que han entrat, com perquè Acció, pues, diguéssim, i la Generalitat també, diguéssim, al final intenti recolzar el màxim nombre de projectes possibles. Sempre podeu consultar-nos, apuntar-nos als nostres butlletins, a través de la Sònia, pues, hi ha sobretot preguntes més de tema de disseny, o a la Lídia, a mi, a l'Helena, i us intentarem mantenir informats al màxim possible. També us animem a que prepareu una mica el moment dels projectes ara, és a dir, després no cal presentar-los ràpid. Tu pots buscar un proveïdor que estigui a la llista, però si tu tens un proveïdor teu, estratègic, de tota la vida, que et coneix, home, canviar-lo només per 6.000 euros, la meva opinió és que no ho facis. Potser és el moment d'acreditar-lo. Acreditar-lo triga un temps. És una possibilitat. Si no saps amb quin proveïdor fer-ho, pues seleccionar-ho tampoc és tan fàcil. Anem a mirar, anem a preguntar, reuneix-te amb un altre, anem a treballar el projecte, no tinc clar si això pot entrar o no. És a dir, existeixen tota una sèrie de passos per deixar, diguéssim, molt preparat per si hi ha una nova convocatòria o per quan, diguéssim, al final no canviaran els cupons. Cada any són pràcticament iguals, si hi ha novetats, si tu, diguéssim, prepares, dius, no, a mi m'és igual, jo provo sort i el que sigui, i el presento al cupó demà, segurament el 2022 podràs presentar el mateix cupó, canviant el 1 pel 2. Vale, molt bé, doncs això eren les preguntes que han anat sortint durant la presentació de l'Àlvaro. Ara de cop han arribat una llarga bossa gran de preguntes. Sònia, no sé com anem de temps, si no podem esperar. Sí, podem fer potser una o dues més, si voleu. Sí? Sí. Vale, perfecte. Vale, doncs també ara sortia el tema dels assessors acreditats. I de que si en el cas de, per exemple, la indústria 4.0, si el proveïdor havia de ser acreditat per Acció o si podia, no calia que fos acreditat. Els proveïdors han d'estar acreditats per Acció. Estar acreditats per Acció al final no és un negoci que tinguem amb els proveïdors. Recordeu que nosaltres som una entitat sense ànim de lucre, vull dir, mai tenim cap tipus de intencionalitat econòmica. El tema dels proveïdors, al final ho explico molt ràpidament, és una opció que dona Acció de, diguéssim, reconèixer a professionals, experts en diversos àmbits, que superen un procés d'acreditació, que bàsicament és presentar un formulari i la documentació corresponent que demostra que el que s'ha posat al formulari és correcte. Aleshores, doncs, pots escollir, diguéssim, dues àrees i al final acabaràs apareixent en un llistat de professionals acreditats que pot servir perquè és difícil, però alguna vegada ha passat que algú de forma autònoma a les 3 de la matinada s'ha posat a buscar proveïdors i ha trobat un sense parlar amb nosaltres, l'ha contactat i han acabat presentant un projecte.
pot passar. Nosaltres visitem moltes empreses, fem diagnòstics, estem contínuament, doncs, diguéssim, en contacte amb les empreses, detectem que potser tens una mancança en operacions i ja potser et diem, home, nosaltres ara ja ens retirem, hem fet la primera part del diagnòstic, ara no vindrem la Lídia i jo aquí a dues setmanes a fer-te el lead manufacturing. De tots els proveïdors que hi ha, no t'espantis, perquè si filtres potser te surten 75, però pel tipus d'empresa que ets, pel tipus de projecte que vols fer i perquè, diguéssim, coneixem alguns proveïdors que el que coneixem d'ells és que les empreses estan contentes, res més, que per nosaltres és l'indicador que tenim, doncs, home, jo trucaria aquest, aquest, aquest i aquest. I, evidentment, doncs, també pot ser molt interessant pels proveïdors i així ens ho han fet saber utilitzar algun incentiu comercial. Escolta, Acció ha tret aquests cupons, aquell projecte que sempre m'ha estat dient que no sé què, que ara no puc, que no sé quanto. Escolta, aprofita ara, jo estic acreditat, presenta el cupó, jo t'ajudo, tindràs 6.000 euros, etcètera. És un, bueno, ens ho han fet saber que al final doncs, és un incentiu comercial molt bo per la majoria de proveïdors i al final també un dels objectius dels cupons a banda de fer projectes és incentivar cada vegada més aquesta cultura de col·laboració, que avui en dia la innovació o el fer negocis ja no és tu i tu amb tu mateix, sinó que hi ha tot un món i pues, hi ha proveïdors, hi ha centres tecnològics, hi ha tota una sèrie d'ecosistema que has d'utilitzar i que potser a Catalunya no sempre hem tingut aquesta cultura i que cada vegada més s'intenta, diguéssim, incentivar doncs, aquest tipus de col·laboracions estratègiques. Vale. Ara sí que potser ho hem de deixar aquí i continuar. Més endavant, si ens sobra temps al final, potser podem recuperar alguna pregunta més. Algú demanava el link per poder mirar com és tot aquest procés d'acreditació d'assessors i veig que l'Helena també ho ha compartit al xat, ¿vale? Però en qualsevol cas, o bé a la presentació de l'Àlvaro o bé en l'email final que us enviem, ho remarcarem, ¿vale? Perquè ho pugueu consultar. La presentació de l'Àlvaro us l'enviarem també, tant a tots els que heu entrat com als que s'han quedat fora, perquè hi ha hagut un límit també per poder participar i també el vídeo, vull dir que i després que teniu l'email també de l'Àlvaro i ens podeu contactar, sobretot si estem relacionats amb els ajuts directament ja amb l'equip d'acció. I ara, si us sembla, ja donem pas a José Antonio Gago, d'UDECAT, que ens parlarà de l'experiència impulsant el projecte per l'empresa Tunab. José Antonio, cuando quieras. Hola, Sonia. Gracias mucho que comparto la pantalla. Sí. Vale. ¿Me confirmas que lo veis? Sí. Vale, perfecto. Pues yo hablaré, disculpad, hablaré en castellano porque en público pienso mejor en castellano. Bien, como comentaba Sonia, hablaremos, o sea, haré una breve presentación de Eurocard para los que no lo conozcáis y hablaremos del caso Tunab. Y, en primer lugar, como decía, para presentar Eurocat a los que no lo conozcáis, que bueno, entiendo que la mayoría lo conocéis, pero Eurocat somos el principal centro tecnológico de Cataluña y nuestro objetivo es ofrecer a las empresas y la sociedad tiempo para poder trabajar la innovación de forma paralela, conocimiento y recursos tecnológicos para ayudarles a afrontar sus retos tecnológicos para mejorar su competitividad. Trabajamos con ayudas, financiaciones públicas o directamente directamente con la empresa privada. Somos más de 650 profesionales. Como veis, somos más o menos un 58% hombres y mujeres. De los que un 22% aproximadamente son doctores y trabajamos para unas 1.700 empresas clientes. Estamos, como centro tecnológico, estamos mucho más cerca de las empresas que lo que es el I+D básico del sistema público de I+D. Estamos mucho más cerca, nosotros trabajamos haciendo I+D aplicado o experimentando con tecnologías emergentes para saber cómo aplicarlas a proyectos ya de innovación que están para salir al mercado en breve. Trabajamos para prácticamente todos los sectores y estamos divididos en cuatro áreas: área industrial, área digital, área de biotecnología y de sostenibilidad, en cada una con sus respectivas unidades tecnológicas.
y trabajamos, abordamos los proyectos de innovación desde el inicio, desde la identificación de oportunidades hasta llegar a ayudar a la empresa a salir al mercado, a industrializar. Una cosa importante es que aportamos esa visión multitecnología y multisector a todos estos proyectos de innovación a partir de nuestras cuatro áreas de conocimiento. Estamos especializados en dispositivos médicos, Internet of Things, tecnologías del agua, nutrición personalizada, polímeros funcionales, inteligencia artificial aplicada en entornos industriales, materiales ligeros y robótica avanzada. Y ya como caso de proyecto hoy, os quiero hablar de un proyecto que hicimos para la empresa Tunaz, que os la presento para los que no lo conozcáis. Es una empresa que fabrica, es una empresa catalana que fabrica dispositivos GPS para cualquier actividad al aire libre. Es en el entorno del deporte, es tan conocida como Garmin, que quizás suena más, pero tiene muy buena reputación en el mercado del deporte. Fabrica, como decía, GPS portátiles preparados para deporte al aire libre. Y el proyecto estuvo subvencionado con un cupo de acción de implementación 4.0 en el año pasado. La necesidad fue de diseño de una gama de soportes para los nuevos GPS que se estaban desarrollando y también lo colaboramos nosotros con la empresa. El reto pues, tenía que ser un peso ultraligero, poder adaptar a los diferentes tipos y diámetros de manillares de las bicicletas o de moto o de quads, adaptabilidad a los cambios que se van introduciendo en los propios dispositivos GPS y que obviamente las series son relativamente cortas porque hay diferentes tipos de soporte como decía, para adaptarse a cada tipo de manillar y además a cada modelo de dispositivo GPS. Entonces, el desarrollo del proyecto que hicimos, en primer lugar hicimos la identificación de las tecnologías que eran más adecuadas para fabricar estos soportes y en este caso seleccionamos la tecnología de la impresión 3D, fabricación aditiva, con fibra de carbono, por el tema de que se adapta muy bien para las series cortas. En este caso, la relación inversión con la cantidad de producto que haya que fabricar, aquí la fabricación aditiva encajaba muy bien, no siempre encaja, cuando pasamos de ciertas cantidades la inyección de plástico sigue siendo muchísimo más rentable. Además aportaba la resistencia estructural, ligereza y la precisión de fabricación y yo como decía la relación calidad-precio. En este caso la empresa incluso ha llegado a instalar posteriormente al proyecto, ya está fabricando con estas máquinas que veis de la marca Markforged. Y para que veáis el por qué también se eligió el material, que es la impresión es mediante FDM. Could you break a 3D printed part? Not this one. This part was reinforced with continuous carbon fiber on a Markforged printer. It's 23 times stronger than plastic, with a significantly higher strength to weight ratio than aluminum. What does that mean for you? It means that for the first time ever, you can print high-resolution, affordable, complex parts that don't break. You go from idea to end-use part in less than a day. However you choose to change the world, we're here to help you do even more. Reinforce your part with continuous strands of carbon fiber, fiberglass, or Kevlar. Our cloud-based print management software optimizes your print for you, making the transition from CAD to part easier than ever before. Are you ready to bring your manufacturing operation into the next industrial revolution? Request a sample part from Markforged today. Bueno, como veis, la ventaja de usar esta tecnología es que las piezas resultantes son muy resistentes, a diferencia de cuando utilizas una tecnología de fabricación aditiva con materiales estándar o plástico habitual. Luego, posteriormente, pasamos a la fase de conceptualización y estudio de viabilidad y prueba de concepto, que es básicamente lo que abarcaba la colaboración con la empresa mediante el cupo de acción. Y aquí hicimos un diseño de ingeniería aplicando criterios de Design for Additive Manufacturing, que, como veis aquí, te permite
hacer una ingeniería totalmente diferente a la ingeniería tradicional. Si veis aquí, esta pieza estaría hecha mediante temas de fresados o que fuese, aunque fuese inyectado, tienes que, la ingeniería tradicional está adaptada para fabricar de esas formas. En cambio, cuando estamos fabricando mediante fabricación aditiva, puedes hacer unas formas totalmente diferentes y aplicamos metodologías de diseño generativo, optimización topológica y la posterior simulación estructural para acabar de afinar toda la parte de desarrollo de ingeniería. Al final de estas etapas fabricamos varios prototipos para testar que realmente el diseño y la forma de fabricar era la adecuada y cumplía los objetivos que tenía el cliente para poder comercializar el producto. Posteriormente se hizo el desarrollo de la gama completa de soportes. Actualmente ya se están comercializando 4 de los, creo que son unos 15 soportes, pues 4 ya están siendo fabricados con este proceso industrial. Y al fin, como ya para finalizar, para que veáis la parte que ha llegado al mercado, os ejecuto un vídeo que veréis ya el producto terminado y en uso. Vale, pues Sonia, yo por mi parte, como ves, he usado mucho el método 2.15. Genial. Como nos habíamos alargado 5 antes, fenomenal. Vale. Pues sí, deja de compartir, por favor, sí. Y ahora sí que doy paso a... Dono pas a la Lisa, de Nomon Design, i a la Judith, de Chocolating, perquè ens expliquin d'una forma distesa, sense presentació aquest cop, quina ha estat una mica la seva experiència passant pels cupons d'acció. Endavant. D'acord, bon dia. Se'm sent bé? Perfectament. Sí? A veure, que no veig a la Judit, però deu estar per aquí. Sí, que aquí. Soc un d'aquests quadradets. Vale, perfecte. Doncs, bueno, com ens ha presentat la Sònia, tenim per una banda la Judit Aparici, que és adjunta de direcció de Chocolating. Jo sóc l'Elisa Zaragoza, de l'agència de branding de Nomon Design. I la nostra intenció és explicar-nos de manera distesa com ha sigut aquest procés del projecte que vam desenvolupar amb l'anterior convocatòria de cupons del 2020. Crec que amb aquesta conversa podrem resoldre alguns dubtes que he vist al xat que tenien els meus companys sobre temes d'acreditació, com es presenta aquesta memòria i bueno, intentarem doncs, donar solucions a aquests dubtes. Nosaltres, com a Nomon Design, portem des del 2010 sent assessors d'acció. És una acreditació que es renova cada X anys, o sigui, no és perenne, cada 2-3 anys s'ha de renovar. I com preguntaven alguns companys, és una acreditació que la presenta un professional, amb la qual pot ser un professional autònom o en el nostre cas, que som una agència de branding, l'acreditació la té la nostra directora general, la Sison Pujol, perquè has de respondre i has de presentar una documentació, una sèrie de requisits, com una formació homologada i una experiència en l'àrea concreta d'experiència que et vulguis tenir aquesta acreditació. Nosaltres, en concret, som acreditors dintre del model de gestió i de processos d'innovació en el que és conceptualització i disseny de producte i servei. I amb aquesta acreditació vam fer, juntament amb Chocolating, doncs, aquest projecte que no podem presentar perquè està en producció, però bueno, us podem explicar una mica com va anar aquest procés. Llavors, si la Judit, si vol, doncs, posar-nos una mica en situació. Hola, bon dia a tots. Sí, efectivament, nosaltres som l'empresa Chocolating, enteneu pel nom a què ens dediquem. Concretament, una de les nostres marques és una marca nascuda digital, que és bastant nova i que ha treballat, tot ens ho hem fet nosaltres des d'un bon principi. Bueno, ens està funcionant molt bé, hem anat creixent i ha arribat a un moment en què hem hagut
d'introduir la professionalització a l'empresa. Hem hagut de deixar, ja no ens ho podem fer tots nosaltres mateixos, sinó que hem tingut necessitat de recórrer a la professionalització. Què ens ha passat? Per la meva experiència anterior, jo coneixia Acció, amb la qual em va semblar que era una manera molt convenient de gastar diners, una empresa petita que no està acostumada a gastar diners perquè tot ens ho podem fer nosaltres, contractant professionals externs. El fet de poder explicar que tens una subvenció al darrere i que, per tant, no serà tan costós com sembla, va ser pues, genial per poder convèncer a l'equip directiu doncs, de tirar endavant. I així és com vam començar. Estàvem creixent, llançant una nova categoria de producte i a mi em va semblar, a mi personalment, em va semblar que era millor que no ens la dissenyéssim nosaltres fins al final. L'IMSD estava fet dintre, in-house, però la presentació a l'exterior i la comunicació del producte em va semblar que era millor que no la féssim internament perquè anàvem a un target diferent al que estàvem acostumats i semblava que una visió externa ens podria ajudar moltíssim. I així va ser. Vam sol·licitar el cupó per desenvolupament de nou producte, en el nostre cas. En l'edició anterior, crec recordar que la remuneració no eren de 6.000 euros, era una miqueta inferior. I ens vam posar en mans de l'assessor acreditat Nomon Design i vam tirar el projecte endavant. El projecte està acabat i no us el podem ensenyar perquè està en fase de llançament, encara no està preparat. Si tot va bé, sortirem amb el producte al setembre, crec recordar què és, i em sap greu que no el podem ensenyar. Sí que si voleu saber alguna cosa de qui som, podeu connectar-nos a la nostra web o al nostre Instagram, que entendreu molt bé què fem. My Body Genius, en anglès. My Body Genius, en anglès. Trobareu un Instagram molt actiu i una web i una e-commerce que en aquests moments també està en fase d'internacionalització. D'acord. Doncs, si et sembla, Judit, podem explicar una mica com és aquesta feina conjunta. Perquè, de fet, alguns companys preguntaven, quan es presenta aquesta memòria tècnica del projecte, ho presenta només l'empresa i després tries assessor o com funciona? O sigui, aquest és un punt important perquè, de fet, en aquesta memòria s'ha d'especificar ja no només el teu projecte com a empresa, sinó quin serà el teu assessor, per què el tries i quin punt o què t'aporta, no? I això, tot això s'ha d'argumentar, amb la qual cosa és un treball conjunt en el procés de preparació d'aquesta memòria que després es presentarà Acció i decidirà si compleix els requisits i entra o no entra. Llavors, això és important perquè les empreses assessores donem aquest acompanyament. Llavors, digues, que està... Sí. No, anava a explicar que quan una empresa petita, en el nostre cas som 20, tots portem més d'un barret i toquem moltes tecles, enfrontar-te a demanar una sol·licitud a l'administració sona com una cosa molt complicada i molt feixuga. La web d'Acció és immensa i a vegades costa situar-te dintre d'ella, però et sents molt acompanyat per l'assessor, que és, al final, el que, com que ja s'hi has barallat diverses vegades, doncs, d'una manera més senzilla, t'acompanya en tota aquesta part de la gestió. El que respecta a l'empresa, el que es demana purament d'informació és poc, realment és poc. És un Word, tan senzill com complimentar un Word que explica, jo en el meu cas, no, per aquest projecte, el que vaig explicar és exactament el mateix que us he estat explicant ara, qui som, d'on venim, hem tret una marca nova, volem donar un aire nou i no fer-nos-ho nosaltres internament i per això contractem un professional extern, contractem aquest professional perquè hem vist la seva web i ens ha agradat la feina que hem fet o perquè he tingut una experiència prèvia i és el meu assessor habitual i vull que això també m'acompanyi fent això, en fi, el que faci falta i ja està. Pràcticament no has d'explicar
molta cosa més. Bueno, sí que has d'especificar quin serà el projecte concret, quines són les fases, una mica la metodologia, i s'ha d'adjuntar, que això és important també, el pressupost d'aquest projecte, que després ja serà subvencionat en una part o en la totalitat, depèn de la dimensió del projecte. I per això també necessites una conversa prèvia amb el teu assessor, perquè això l'has de presentar. I després hauràs de justificar el projecte envers aquesta presentació de la memòria. Correcte. Diguéssim que aquesta part més tècnica, que potser a l'empresa li costa més d'escriure, t'ho sap explicar així de fàcil com ho he fet jo, però aquesta part tècnica costa una miqueta més. De fet, vosaltres ens heu ajudat a explicar com tècnicament s'explica això que jo he explicat amb aquestes paraules tan planeres, amb la qual va resultar relativament senzill. Quan s'acaba el projecte, que és quan comença la part de la justificació, és a dir, has d'explicar doncs aquests diners que rebràs, no? Amb què ha quedat, no? Respecte a allò que vas dir que faries, a el que realment has fet, doncs ho has d'explicar i ho has d'ensenyar, segueix una mica el mateix fil i s'explica de la mateixa manera. Tampoc no em va semblar, és un altre Word, així de senzill, no em va semblar excessivament complicat, perquè ho expliques amb les teves paraules absolutament planeres i en la part més tècnica l'assessor explica la seva part tècnica de com ho ha desenvolupat i s'adjunta en aquest Word. Per tant, no em va semblar complicat. Fa patir una miqueta més quan has de pujar tota aquesta documentació a l'aplicatiu, val? Perquè l'aplicatiu té un idioma d'aplicatiu d'administració i pues, a vegades doncs, és una mica com quan vas a Hisenda, perquè fem una comparació, no? Quan tu vas a la web de la EAT aquesta, la tributària, només per dir-te bon dia ja sembla que t'estan dient cuidado que et vagilo. Doncs fa una mica aquesta sensació quan estàs presentant el cupó amb el sentit de ai, que no em deixi res, ai, que això no sé, ai, que això o l'altre, ves que si ara per culpa de que no hi ha entès bé que volia dir això, em quedo sense els diners. Bueno, sí que és cert també que si et falta alguna cosa, des d'Acció també et donen un cop de mà. Si hi ha alguna documentació que pel que sigui no has pogut presentar o no s'ha pujat bé, que això passa, sempre tens una altra oportunitat. Sí. Correcte, és el que anava a explicar. És a dir, nosaltres vam justificar el nostre a mitges, diguéssim, amb la Lisa i jo mano a mano vam preparar la documentació i a l'hora de pujar-la doncs la vam pujar com vam creure que es pujava, l'Elisa en sabia força i, per tant, va ser fàcil, però després hem rebut mails requerint informació extra o alguna cosa que no s'havia entès. Pou, via mail, d'una manera molt senzilla, per telèfon pots parlar i ho vam explicar i em van dir el que s'havia de fer, amb la qual cosa, bueno, fa impressió d'entrada, però després no és tant. Aquest és el missatge per animar tothom que ho faci. Que sembla que sigui molt, de fet, quan un es posa davant de la primera sol·licitud, ostres, a mi també em va passar, no? He de començar a preparar aquest tema i semblava que fos molt, però ja quan agafes pràctica i si vas acompanyat doncs, d'un acreditor que ja tingui certa experiència, és tot molt més fàcil. Jo a nivell d'agència de branding, el que sí que volia dir és que aquests ajuts tenen un doble... Per a empreses com la nostra, que també som una pime, tenen doncs, aquest doble trampolí. No? Per una part, doncs, és una oportunitat pels clients amb els que ja treballem de manera contínua, que com els coneixem bé, doncs, ja sabem que hi ha una sèrie de projectes que potser per pressupost o per la situació en el seu moment no poden desenvolupar o no poden iniciar. Aquesta línia d'ajuts va molt bé doncs, per continuar o per fer innovacions. I també nosaltres com a empresa és una manera també de fer, com deia l'Álvaro, una altra línia de captació de clients. O sigui, tenim clients actuals que van entrar per una sol·licitud d'Acció i a partir d'aquí doncs, hem seguit treballant amb ells. O sigui, és una doble oportunitat i més en empreses de disseny com les nostres, que com també comentàvem la Sonia i l'Álvaro, no hi ha tantes oportunitats d'aquest estil. Llavors, en el nostre cas, en el cas concret de Chocolatin, sí que tenien desenvolupat ells el producte i havien fet doncs, molta recerca prèvia i nosaltres els vam acompanyar i donar suport doncs, ja amb el tema del disseny del packaging i de la comunicació d'aquest nou producte. Sí que és cert que en algunes altres ocasions el que fem és aquesta també primera part estratègica. No? Doncs tenim un possible client
que doncs, vol buscar una nova oportunitat de negoci, vol desenvolupar un nou producte o un nou servei i fem amb ells aquest acompanyament d'analitzar doncs, la situació, quines necessitats tenen els seus consumidors, identifiquem l'oportunitat i a partir d'aquí comencem a treballar. Doncs, ja sigui en aquest producte o servei, o també donant doncs, tot aquest acompanyament amb la comunicació, amb la identitat d'aquest producte, amb tots els materials de comunicació que necessitin. O sigui, aquesta acreditació doncs, depèn també de en quin punt estigui el projecte del client, doncs se'ls pot fer aquest acompanyament. No sé si vols afegir alguna cosa més en aquest cas. Bueno, és que ja et deia, ho portaven tot molt avançat i els vam ajudar a fer aquest últim... Sí, en el nostre cas, el nostre punt feble era aquest, diguéssim, era un IMSD intern molt senzill, no sé si ho puc veure a la web, però si ho veieu ho entendreu, estem molt acostumats i, per tant, era fàcil el desenvolupament del producte, però ens era... teníem més complicat arribar al nostre target, diguéssim, de la manera com volíem arribar-hi. I per això vam demanar ajuda aquí, no? en l'elaboració del pack i l'argumentari de venda, diguéssim, sobretot. Sí, i bueno, i en resum és això. O sigui, com... és una oportunitat pels les agències i els professionals del món del disseny, en aquest cas... Doncs, com a entrada i com per donar més servei als nostres clients. I bueno, tenir això en compte, que s'ha d'estar acreditat, que necessita un temps per fer aquesta acreditació, que de fet més d'una persona pot estar acreditada dins l'agència de àrees d'expertesa que hi ha dintre dels cupons. I, bueno, i al final és tot bueno, pràctica. Intentem nosaltres des de l'agència ajudar en el màxim possible en el desenvolupament d'aquests projectes. Sí que és cert que és l'empresa subvencionada, el client, la que ha de presentar aquesta sol·licitud i també la justificació, però bueno, treballem conjuntament perquè és molt més fàcil i, bueno, i l'experiència ens dona doncs, aquesta oportunitat d'acompanyament. Jo tinc una pregunta, Elisa. Quines àrees del vostre dia a dia, dels serveis que acostumeu a fer servir, veieu que no encaixen amb aquest tipus de línia? Ostres. Parlàvem l'altre dia, per exemple, sí. Tot el que té a veure amb storytelling i tot això és un tema que... Bueno, encaixa des del punt de vista de que quan estem desenvolupant un disseny de producte o servei que s'ha de després de comunicar, òbviament li hem de donar una entitat, li hem de donar una marca, no? Llavors sí que entraria l'storytelling, diguem-ne, d'aquest nou producte tan verbal com gràfic en concret. Bueno, realment no hi ha una àrea... Sí que és cert que quan entres ja a temes de comunicació digital ja potser hi ha una sèrie de cupons, aquests que estan, aquestes àrees d'expertesa de màrqueting digital i tot això, que són molt més concrets, però el que és fins al previ de desenvolupar aquest producte o servei nou s'encaixa molt bé amb tots els nostres serveis, diguem. Val. I amb alguna conversa abans d'aquesta sessió també havíem dit quin és el tipus d'empreses a les que creieu que s'adreça més a aquest tipus de cupons, aquesta línia d'ajut? Bueno, estan molt en línia amb el tipus d'empresa amb la que treballem nosaltres, que són pimes principalment, però els sectors són molt amplis. De fet, ja estava fent memòria de cupons que hem desenvolupat amb altres anteriors convocatòries i tenim des del sector de l'alimentació, del mobiliari, de l'educació, de la indústria, de la joieria. Realment, aquests cupons serveixen gairebé per totes les tipologies d'empreses, òbviament, sempre que compleixin els requisits que siguin PIME, però de sectors totalment diferents. O sigui, no crec, de fet, crec que gairebé totes les empreses tenen aquesta necessitat en algun moment determinat de millorar, de fer créixer, no?, la seva empresa i desenvolupar, siguin productes o serveis que els ajudin a millorar i de créixer. Perfecte. Pregunta pel José Antonio. També en relació amb els àmbits, no? Hi havia l'Ignacio Gómez que ens feia la pregunta
on us felicitava per la feina que havíeu fet i deia, ¿tenéis alguna experiencia destacable de col·laboració en el sector naval? Sí, sí, lo he contestado. Ah, vale, perfecto, en el chat. No lo he contestado en privado, pero para no hacerlo para todos, pero sí, sí, ya le he contestado que sí, que trabajamos para el sector naval, aeronáutico y ferroviario, por ejemplo. De hecho, tocáis todos los sectores. Sí, sí, al final. Totalmente. Sí, sí. Vale, pues jo no sé si, Lídia, potser si vols recuperar alguna pregunta més del xat, perquè tenim 5 minutets més. Sí, sí, podem continuar amb les preguntes. Més o menys que ho havíem deixat. Temes, per exemple, bueno, això havia comentat abans l'Àlvaro, una pregunta de l'Imma Pérez, que deia que si es podien demanar dos cupons de la mateixa línia, i això en principi no és possible, com ha dit l'Àlvaro. A no ser que un dels dos sigui o fiscalitat o propietat industrial. Vale. Existeix possibilitat de sol·licitar una reunió per presentar-vos de forma preliminar al projecte abans de presentar-ho, una mena d'assessoria prèvia? Sí, i tant, i tant, i tant. Encantats, contents. Millor sempre pues, poder parlar una mica del projecte, veure si entra o no entra, i com és la millor manera d'explicar-lo, quines partides podrien entrar, quines no, si es coneix un assessor, sí, sí, i tant. Escriviu i si no us puc atendre jo, algú de l'equip ho farà. També en relació a la... Perdó, senyor. No. Només puntualitzar que treballar en les administracions a vegades en funció de qui tens interlocutor, també és més fàcil o més difícil poder resoldre dubtes de forma àgil. I en aquest sentit, Acció és una entitat que té aquest punt més proper, no? de resolució també de dubtes i de poder consultar com tens plantejat un projecte i en aquest punt d'assessorament de dir, ostres, doncs aquesta línia potser no, potser és una altra, o hauries d'enfocar d'aquesta altra manera que això, si podeu, i en la mesura del temps que pugui disposar l'equip d'Acció, doncs feu servir també, no? És una sort. Vale, doncs també en relació amb el proveïdor, una pregunta de la Sònia que deia si un proveïdor es pot acreditar en més d'una categoria. Pot acreditar com a molt en dos, dins del procés d'acreditació hi ha dos tipus de possibilitats d'acreditar-te. Una que són les àrees d'expertesa, que són pues, les competències tècniques, finances, recursos humans, concepte de disseny de producte, fiscalitat, etc. I una altra que nosaltres li diem, suposo que parlia la gent, àmbit ristrescat, però bàsicament vol dir tipus de negoci o tipus de sector, i que pues, és alimentació, química, energies sostenibles, no sé quins sectors més, indústria 4.0. Aleshores, com a molt, pots escollir dues àrees d'expertesa, és a dir, pots escollir màrqueting i tecnologia, per exemple, però no pots escollir màrqueting, tecnologia i fiscalitat, sinó dos. La raó és que se suposa que... aquí ja no s'ha dissenyat així. La raó és que se suposa o es va creure que els assessors o assessores pues, haurien de tenir competències bones en una o dos, però no en totes les àrees, no és difícil ser bo. I aquestes, sobretot, no totes les àrees tenen utilitat dins dels cupons. Si t'acredites, per exemple, de projectes europeus, doncs estàs acreditat, et podrem recomanar, ho podràs utilitzar, bueno, un incentiu comercial de cara als cupons, no, ho podràs utilitzar com a incentiu comercial de que estàs acreditat per Acció, però no ho podràs utilitzar per un cupó perquè no tenim cupons de projectes europeus i hi ha alguna categoria més, que no en recordo de totes, que tampoc té una aplicació directa amb els cupons. La recomanació seria, si és una cosa que hem de fer de pressa ara per el que sigui, millor escollir una, la que hagis d'utilitzar per cupó, perquè així menys gent s'ho ha de mirar i més ràpid seria el procés. Si és una cosa que ara mateix, mira, jo ara no presentaré un cupó perquè m'esteu dient que hi ha poques possibilitats, jo vull presentar no sé què, però vull acreditar-me per tenir-ho preparat i tal, pots escollir dos tranquil·lament. Les dues que pues, tinguis més... puguis superar els requisits. Això no ho hem comentat, però els requisits són força assumibles. Seria pues, tenir algun tipus de titulació, no necessàriament a llicenciatura, però algun tipus de
estudi universitari homologable, no sé quant crèdit, no sé com s'ho faran exactament, una declaració responsable que es parla català, castellà i anglès. Jo m'oblidaria de demanar nivells tres i coses d'aquestes, si no signeu un paper i ja està. Tenim un LinkedIn i firmar algun tipus de clàusules que compleixes no sé què i no sé quant. I després, a nivell tècnic, demostrar 5 anys d'experiència en l'àrea en la que sol·licites acreditació. Pues, si sol·licites acreditar-te en concepte i seny de producte, pues, que has treballat com a mínim 5 anys en, aquest, en pues, una empresa, en dos, en la teva empresa o en empreses d'altres, però amb aquest tipus de tasques. I referències o el nom de 3 empreses o de 3 clients, perdó, amb els quals hagis fet projectes en els darrers 5 anys de l'àrea en la que t'acredites, doncs, de disseny. Doncs, jo amb Xocolati vaig fer un concepte i disseny d'un nou packaging de no sé què. Amb l'EQE vaig fer no sé què i no sé quant. I amb la fundació no sé quant, tal. Les dates, el nom de l'empresa i ja està. Això és un formulari que s'omple relativament fàcil i potser la part més, no difícil, però més costosa seria aportar la documentació, diguéssim, demostrativa d'aquestes dades. Per la primera part d'estudis i tal, pues, poso que són les titulacions universitàries, el paper que us he dit i no sé què més, perquè això no ho portem tant ni la Lídia ni jo. I a nivell tècnic seria pel tema de l'experiència laboral, la vida laboral és el més fàcil, que per internet avui en dia es pot treure bastant fàcilment. I per demostrar els projectes es poden portar factures, contractes o un escrit a l'empresa, pues, un escrit a Xocolati dient pues, la Sison Pujol va fer un projecte de concepte i gent de producte en tals dates. I d'acord, això diguéssim, seria demostratiu de que es va fer aquest projecte. I si això tot es presenta bé a la primera, etc., en principi en uns 15 dies hauries d'estar acreditat. Si s'ha de reclamar perquè resulta que un projecte està fora de termini. Aquí, en lloc dels 3 certificats, m'has portat 2 només. I s'entra aquí en una sèrie de reclamacions, la cosa es pot allargar molt més. Pel que fa a l'àmbit o al sector, que dèiem aquest que és opcional, bueno, la recomanació seria, si és una cosa que... bueno, aviam, el tema del sector és per, diguéssim, donar-li més informació o utilitzar-ho com un incentiu més gran. És a dir, escolta, jo estic acreditat en finances, però també en alimentació. Però, a l'hora dels cupons, l'única que té una aplicació directa és Indústria 4.0. És a dir, si tu vols fer projectes d'Indústria 4.0, necessàriament t'has d'acreditar en aquest àmbit RIS3CAT d'Indústria 4.0. Per la resta de cupons, el sector, l'àmbit, no s'utilitza. S'utilitzen les àrees d'expertesa, finances, fiscalitat, propietat industrial, etc. Per tant, si és una cosa que plantegem amb temps i tal, i pues, es vol, diguéssim, acreditar en algun sector, jo us diria endavant. Si és una cosa que voleu fer més a curt termini, a no ser que sigui Indústria 4.0, no escolliu el sector perquè anirem més ràpid. Menys persones d'acció s'ho haurem de revisar. Perfecte. Vale, doncs sí, ja sí que ho deixem aquí perquè ja són i mitja. Vale? Jo crec que, com a resum, és una eina que no només per la quantitat de propostes que han rebut des d'Acció ja és molt potent. Avui hem sobrepassat de llarg l'aforament d'aquesta reunió de Zoom. Enviarem a tothom la presentació de l'Àlvaro i també la gravació del vídeo perquè pugueu tenir tots accés a les dades que s'han comentat i als processos. Donar les gràcies a Acció en aquest sentit també per reconèixer el disseny com aquesta eina estratègica per a la innovació i l'estratègia de les empreses, perquè ho és. Agrair a l'equip d'Acció, especialment a l'Àlvaro, la Lídia i l'Helena avui per les seves aportacions i el suport també en aquesta coorganització de la sessió. I en especial també les empreses que heu participat per mostrar també i compartir la vostra experiència, que jo crec que suma molt saber com ha anat en primera persona també, no? Què t'has trobat i com ha anat. I res més, gràcies a tots els participants i seguim en contacte. Qualsevol dubte, o me la feu a mi, jo la derivo a Acció, directament a l'Àlvaro i l'equip de l'Àlvaro, potser, per resoldre tots els dubtes concrets que heu pogut tenir. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Un bon dia. Adéu. Gràcies a tots. Adéu.
Adéu, gràcies.